En aquest vídeo aprendrem a introduir i extreure factors quan els tenim expressats amb lletres en lloc de números, però es treballa de la mateixa forma. No? Jo tinc arrel quadrada de 5 de a a la cinquena per b al quadrat, doncs per treure cadascun tinc cada parella me'n surt una, per tant divideixo 5 entre 2 que em dona 2, per tant surten dues còpies i me'n sobra una a dintre, per tant posaré a. I el b al quadrat, doncs 2 entre 2 són 1, per tant només em queda una a fora. I a dintre no me'n queda cap perquè el residu és 0. Si tinc arrel quadrada de a a la 9, doncs 9 entre 2 són 4 i me'n sobra una. Per tant, a dintre em quedarà una còpia de la a. B a la vuitena, doncs 8 entre 2 són 4 i no me'n sobra cap. Per tant, surt com B a la quarta i a dintre no cap perquè és un número parell i per tant el residu és 0. I C a la cinquena, doncs 5 entre 2 són 2 i me'n sobra una a dintre. No? Molt bé. Ara anem a introduir factors dintre. Doncs tinc que l'exponent es duplica quan va a dintre, val? I llavors tinc que a a la 2 m'entra com a a la quarta, val? I b em surt que entra com b al quadrat, no? I això multiplicat per a. Ara aquesta expressió la puc simplificar, doncs a la quarta per a és a la cinquena i b quadrat es queda amb b quadrat. I ara puc fer el mateix amb aquesta expressió d'aquí, no? Però ho farem d'una forma més ràpida. A la vuitena, quan entra a dintre es converteix en a la 16, no? Perquè es duplica i com que ja tinc 3 còpies, 16 més 3 són 19. Per tant, em queda a la 19. B al cub, no? Quan entra es converteix en b a la 6, més una còpia que tinc, b a la 7. I C al cub, quan entra dintre l'arrel, es converteix en C a la 6, però com que no tinc cap altre 6, no puc simplificar res.